La volta al món a peu, dia 213. A veure, bastantes coses. En primer lloc, ahir a la nit encara vaig estar parlant amb més gent que hi havia aquí al costat fent una foguera. Era un grup de tot dones, menys un home, amb el Bel també, vull dir que no té res a veure. Són gent oberta i simpàtica i alegre igual que vaig dir ahir. I després vaig gravar el podcast, el teniu disponible a Spotify. En segon lloc, ara, ha començat a donar el sol i clar, jo estava totalment exposat, llavors he agafat la tenda, no tenia les piquetes clavades i la tenda s'autoportant, llavors una de les coses bones és poder fer això, moure-la, i l'he mogut aquí, al costat de l'altra tenda, i no m'està donant el sol i estic bé. I, a més, ahir vaig poder veure el Brasil-Japó. Gol a l'últim minut de Brasil, molt emocionant. No vaig poder veure, malauradament, a l'Alemanya-Paraguai, que van eliminar l'Alemanya-Paraguai. Fortíssim, fortíssim. I ara, que són les 6 i pico del matí, estem veient la pròrroga del Països Baixos-Marroc. Gran moment. Aquí amb el cafè, davant del mar. L'únic que molesta és la carretera, però les onades, aquí... I mirant el partit, tu. Gran moment, Gran moment, genial, tu. A veure, tanda de penals, 5è penalti, van 2-2. Xuta Països Baixos. Què és aquest penalti? No ho puc creure. El porter no s'ha tirat. Ostres, el Bonu aquest és un geni. El Bonu aquest és un geni, tio. El porter de Marroc, Doncs xutarà Marroc, si marca, classificats Marroc. A veure, gol. Gol. Marroc elimina a Països Baixos. Bueno, però estic molt content d'haver pogut veure 2 partits del Mundial, a més 2 partits que s'han decidit al final. Espero que continuï la dinàmica perquè m'està agradant, La fase eliminatòria molt més interessant que la fase de grups. Va, recullo i a caminar, que ja són les 7:05. Per cert, les tendes que hi havia al meu costat no estaven ocupades. Jo havia suposat que hi havia gent a dins o gent que estava a la platja i després potser aniria a la tenda. No, estaven buides. Suposo que és gent que viu aquí al voltant, planta la tenda i la deixa tot l'estiu o tot l'any, no ho sé. Per una part, demostra que hi ha una seguretat molt gran i una gran sensació de seguretat aquí a Turquia per deixar la tenda al costat de la carretera a una zona d'esbarjo que podria anar qualsevol. Per altra banda, també una mica d'ocupació de l'espai públic, no? Què en penseu? Set quilòmetres, he parat aquí a carregar la bateria que estava al límit avui, a l'1%, massa futbol. Nescafé. Aquí he volgut fer cafè perquè és com un supermercat, tenen d'això, llavors tenien Nescafé. Si no, ni de conya. De fet, tothom està prenent xai aquí al voltant. Després un xai, però fred. Un te fred, un refresc. I la cosa aquesta de pa, que ara feia dies que no el menjava, m'agrada. Però clar, és pan com pan, que li diuen, no? Però està bo, m'agrada. Quedaré aquí una bona estona, com a mínim, fins que la bateria estigui al 50 o 60. La 1:15, 22 quilòmetres. He vingut a un restaurant que m'han encès l'aire condicionat exclusivament per mi. I porció de dòner. Ara feia dies que no menjava kebab. Així en porció, una porció moderada, però bé, molt bé, amb el seu pa i l'airan, que és la beguda aquesta que té com sabor una mica de iogurt. I està molt bé. He acabat el dòner i he vingut aquí a una cafeteria per intentar solucionar un problema que m'acaba d'aparèixer. Us en recordeu que l'altre dia vaig tenir el compte bloquejat d'Instagram durant una hora? Doncs avui, de cop i volta, jo tenia 56.000 seguidors, que són molts, eren els meus seguidors,
gent que em coneix i em segueix de manera legítima, i de cop i volta, en poques hores, arribo als 152.000. Començo a mirar els seguidors i eren bots, eren perfils falsos, gent que tenia, gent de la Índia, gent amb caràcters àrabs, vull dir, no, eren gent que em seguia de manera legítima. I, ostres, això és negatiu perquè Instagram es pot pensar que jo estic comprant bots, cosa que pot ser motiu perquè m'eliminin el compte, i és negatiu per l'engagement. L'engagement és una cosa que miren les marques, i les marques, si tu, per exemple, tens 1.000 seguidors i els teus vídeos tenen 10.000 visites, això és molt positiu, les marques ho valoren molt. En canvi, si tu tens 100.000 seguidors i els teus vídeos tenen 10.000 visites, això és molt negatiu. I això és el que em passarà a mi ara. I, he intentat reportar-ho a Instagram. He reportat unes quantes comptes d'aquestes. No totes, evidentment, no les puc eliminar totes. Són 100.000. 100.000 comptes nous. I no sé. No sé si he fet la queixa, la reportació per un canal correcte, de Meta. No sé. Algú que m'odia molt, algun hater, ha fet això per perjudicar-me, o algú que ho ha fet, no ho sé, algú que ho ha fet perquè m'augmenta el número de seguidors, pensant que m'està fent un favor, espero que no. No ho sé. Però, espero que no em borrin el compte. Aquesta platja estaria bastant guapa per banyar-se, perquè l'aigua està tranquil·la, està transparent, i és de roques, cosa que facilita bastant després la neteja dels peus i de que no se't quedi tot ple de sorra i tot plegat. A més, està davant d'aquella fortalesa. La vista és xula. Però acabo de parar ara fa poc a dinar, no us he gravat. No porto, crec que ni 2 quilòmetres des que he parat, llavors prefereixo fer una tirada una mica més llarga fins a la següent platja i allà parar. Ja ho sé, aquesta platja d'aquí. Perquè crec que també és de pedres i té aquestes taules de pedra. Està una mica abandonat, això. De fet, part del passeig ha sigut destruït per ronatge. Tot està una mica així penjant, però per banyar-se està bé, l'aigua està bé, l'aigua està... Tampoc en gravaré, perquè és un rotllo ficar la càmera, anar-te a banyar, després sortir, apagar-la, tornar a entrar. Però sí, vaig a banyar-me, vinga. Doncs ja està. Banyat i secat, tu. Són les 5:10. El que canvia molt més el tenir una ombra aquí sota que el fet de tenir dutxes, Perquè és que m'he estat una bona estona, He aprofitat també per gravar un reel de Clean and Iron. Allà assegut aquí el formigó aquest. I ja està una mica de chill. Doncs res, tu, seguim. Avui, objectiu, arribar als 40 quilòmetres perquè així demà em quedin uns 40 més per arribar a Trabzon, més o menys. Anem bé, les 7:15. A veure on acabo avui, no en tinc ni idea. Espero... Mira, un lloc com ahir m'agradaria. Desviar-me a la carretera 10 metres i acampar, pum. Però no sé si es donarà l'ocasió. Com probablement acampi en aquest costat mar de la carretera, doncs he d'anar a comprar aigua a l'altre costat i hem posat aquí una tanca perquè la gent no salti i he d'anar per un pas inferior. Això em fastigueja bastant, he de dir. Perquè jo creuaria per aquí, pum, i ja està, però he de baixar i tornar a pujar. Darrere el pas inferior, aquí hi ha un... camí. Caminar per sobre les roques aquestes. Hi ha una platja més o menys concorreguda. I hi ha una altra que jo crec que té pinta que no hi haurà ningú.
El que no sé si serà molt apte per posar la tenda. Doncs no m'agrada, Magnífica posta de sol, això sí. Però mireu, la platja és de pedres molt gruixudes i aspres, per dir-ho així. Jo crec que aquí se'n podria fer mal al terra de la tenda i tal. No m'agrada. A la següent veig 2 persones però no veig platja, llavors probablement tampoc hi haurà sorra. Allà. Bueno, doncs no passa res, torno a la carretera. Aquesta platja d'aquí és clau, És clau perquè hi ha un tros d'herba que estaria molt bé. I està bastant per sota dels cotxes, per tant se sentiran menys. És que estava esperant a veure si hi havia les escales per baixar perquè no ho tenia clar. I sí, efectivament, aquí les hi ha. Bueno, alguna havia de tenir, perquè hi ha 2 pescadors, per algun lloc havien d'entrar, val? Doncs, ostres, tu. Magnífic. I magnífica la vista des d'aquí, Aquestes postes de sol tan taronges. Magnífic. Magnífica posta de sol una altra vegada, una més. S'han anat ja els pescadors. Aquest lloc està bé, l'única pega que hi ha una mica d'insectes, no mosquits, però bueno, alguna cosa he vist que saltava. Res important, Demà al matí tocarà una mica el sol, però està molt bé, tu. El fet d'estar sota la carretera, doncs, sí, m'estalvia bastant el soroll, sí. I les vistes impressionants. Avui 41 quilòmetres o així, 3 refrescos, 3 cafès, i he parlat amb una persona, només. De diners no ho sé, ho tindreu aquí perquè també m'he oblidat de contar-ho. Ha sigut un bon dia, un molt bon dia, sí. Caminar per carretera ja se m'està fent feixuc, és veritat, però les vistes són bones. Avui he caminat molta estona per vorera, no només per carretera, saps? Això està molt bé. I molt maco, tu, m'està agradant. Per cert, el tema de l'Instagram, abans de dir bona nit. M'ha escrit una persona que és... No la conec, però diu que és experta en xarxes socials i es veu que això no hi ha manera d'arreglar-ho. Vull dir, no hi ha manera de... Podries borrar un a un tots aquests seguidors, no? Però són 100.000, és impossible. Llavors, doncs, no hi ha manera. No passa res, en principi, no m'haurien de borrar el compte i ja està. Si són bots, que ho són, en algun dia Instagram els eliminarà els comptes, o no, però potser sí, llavors ja tornaré a la compte habitual. No ho sé. Bueno, tinc un altre amic que tenia 90.000 seguidors i ara en té 97.000 i li va passar això, que també va ser algú que li va fotre bots. No li va passar res, no li han tret el compte, però clar, una cosa és passar de 90 a 97.000 i una altra cosa és com jo passar de 50.000 a 150.000. És que és brutal. Bueno, suposo que ara podré fardar una mica quan algú li ensenya l'Instagram, veurà que tinc 150.000 seguidors i es pensarà que sóc mega important, no? No ho sé. En fi, la persona que ho ha fet, si és una persona que ho ha fet així maliciosament, comprant els bots, s'ha gastat una pasta, Segons el ChatGPT, són entre 100 i 1.000 euros. No sé si és veritat o no, però, home, no sé, són moltes ganes, no?, de fastiguejar-me. En fi, ara Costa d'Ivori, Noruega, partit no tan interessant, potser, com els d'ahir, però, bueno, crec que són dues seleccions que tenen un nivell similar i, mira, ja ha començat, de fet, porten 20 minuts. Crec que pot ser interessant, encara que potser no sigui les millors seleccions del món, tot el que és el drama de quedar eliminat de la Copa del Món sempre és interessant, no? Ara me'n poso a mirar-lo. Vinga, bona nit.